bueno, ja estaves, feia temps, no?, que estaves pendent i que havia passat. I, bueno, esclar, va ser un esclat d'alegria. El que passa que, a veure, la mort no la vols per ningú, perquè, a més d'aquest senyor, sabies que perduraria després de mort. I llavors estàvem allà reunits i ens va arribar la notícia. I la noia que ens acollia a casa seva, on fèiem la reunió, tenia una ampolla de cava, una ampolla, ara nosaltres en dèiem xampanya, en aquella època, i llavors la va obrir, ho vam celebrar, i això, vam viure un moment d'alegria i de constatació, potser, que s'acabava una època i que n'havia de començar la força una altra, no? La sensació de tristesa era pública i manifesta. Les d'alegria eren contingudes i es feien a dintre de casa. Ningú, o molt poca gent, va tenir valor d'obrir la botella de cava al mig del carrer, tot i que se'n van obrir, i crec que forces, no? Estàvem uns amics, a més, ja sabíem que Franco estava vivint artificialment per més a saber què, i ja ho sabíem i ens ho esperàvem. Vull dir, no va ser una sorpresa en absolut. A més, hi havia tot un enrenou de les morts que hi havien hagut abans i tot aquest feixisme que hi havia darrere la figura de Franco. I què vam fer? Doncs obrir l'ampolla que teníem, i on cava guardat, ho vam celebrar. Va passar sense pena ni glòria. El que sí és veritat és que no vaig obrir una ampolla de cava, pues que la teníem fresc. I és que, ja, la teníem fresc, a punt per obrir-la, però no la vaig obrir perquè el meu pare em va dir que mai ens teníem que alegrar de la mort d'algú. Però ja, en respecte al meu pare no vaig omplir l'ampolla de cava, però sí que la tenia que haver obert, perquè aquest tio era un assassí, vale? Vam venir aquí a l'Ajuntament i hi havia un senyor ja bastant gran, que llavors em sembla que era mig regidor i no sé què, i de tan content que estava va venir amb un mitjó de cada color, amb una sabata. Sí que vam riure, a més, perquè portàvem, no sé si era una sabata o un mitjó de cada color. I vam dir, sortit tan disparat de casa seva que... Recordo, per exemple, un anarquista, és un detall que m'agrada molt perquè el conec d'anys, aquest home, i encara viu, no?, que l'home agafa i compra un bitllet i se'n va a Madrid, no? I quan va tornar li vas preguntar, què vas anar a fer a Madrid, tu, cony? Un anarquista. Diu, volia veure si efectivament aquell fill de puta s'havia mort, m'entens? Dic, vale, doncs va sortir bé el viatge, s'havia mort, no?